Hola fanàtics de la cultura, benvinguts a un nou vídeo de les propostes de la setmana. Comencem! Doncs arriben bones notícies pels amants de la música perquè ha nascut el portal web patrimonimusical.cat. Aquesta plataforma neix per agrupar i difondre el patrimoni musical de Catalunya, està impulsada pel Centre Robert Gerhard amb col·laboració de l'Auditori i el Museu de la Música i permet localitzar informació sobre músics, intèrprets i compositors com ara Pau Casals o Isaac Albéniz. El portal de moment conté 400 entrades, però s'espera arribar al miler en un termini de 2 anys. I seguim parlant de música, en aquest cas d'un homenatge als grallers de la cort que tindrà lloc al Festival Tradicionarius aquest divendres 31 de gener. Els grallers de la cort compleixen 40 anys i van tenir un paper molt important en la recuperació de la gralla als anys 70 i 80. L'espectacle es titula Tribut a la cort i també comptarà amb la participació de 4 quarts, Criatures i Inxa Brass Band. I en aquesta proposta us presentem la publicació digital Paremiologia catalana comparada de Víctor Pàmies. Aquesta publicació es presenta a mode de cercador en línia de locucions, frases fetes, refranys, proverbis, citacions i embarbussaments i de moment conté més de 150.000 registres, però s'anirà ampliant. I acabem amb una notícia molt especial. La Banda Municipal d'Alcanar compleix 175 anys aquest 2020 i ho farà amb una programació ben extensa. El primer acte serà el 7 de març, un dia abans del Dia Internacional de les Dones, amb el concert Dones i Música, que homenatjarà les dones que han normalitzat el món de les bandes. Doncs nosaltres ho deixem aquí. Recordeu que per més informació podeu consultar www.tornaveu.cat o www.agendaens.cat i fins la setmana que ve. Salut i cultura!